Fiola Rià. I avui us venim a explicar sobre els càrrecs del migdia i l'ecocàrrec. Els càrrecs del migdia consisteixen en ajudar els monitors i nens de P3 i P4 a l'hora de menjar i després portar el carro a la cuina. Els últims 15 minuts de pati hem d'anar a despertar els nens per tal d'ajudar una mica més els monitors. Aquests càrrecs són rotatius i duren una setmana. L'ecocàrrec és un càrrec nou que serveix per no malbaratar recursos, fent servir papers reutilitzats per no malgastar tants papers. Quan sortim de classe, tanquem l'ordinador, les llums, la televisió i el ventilador. I el mateix, i ho obrim quan arribem. Adéu! Hola, som l'Arnau, el Didac i l'Ian. I avui us parlarem de l'escola inclusiva. Una escola inclusiva és una escola on acollim tots els nens i nenes sense cap tipus de discriminació. A l'escola bioolímpica tots tenim diferents grups de, diferents ritmes d'aprenentatge i per tal d'ajudar-los tenim mestres de reforç que els ajuden individualment a l'aula o en petits grups fora d'aquesta. També ajudem aquells nens que pateixen alguna discapacitat. Els integrem dintre la nostra escola i que aprenguin a ser més autònoms. Adéu. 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 Hola, som la Jana i la Lisi. I ara us volem explicar què és el treball del reportatge. El reportatge es realitza durant el primer trimestre i el segon trimestre en grups de 4 persones de les dues classes. I tracta de fer una entrevista a una empresa o lloc interessant i després redactar-la en un document Word. També conclou una entrevista amb un responsable. I té aspectes positius en diverses assignatures. Finalment, quan l'acabem, l'exposem davant de la classe. Adéu! Hola, pares i mares de sisè, som l'Alexandra, la Laura i l'Alèsia i us explicarem l'assemblea. A l'assemblea ens juntem els dos sisers perquè som un sol sisè. A vegades, a sisè, prenem decisions com, per exemple, les votacions de delegats, els personatges de l'obra de teatre, el nom de la classe i moltes coses més. Aquest curs, els alumnes podem escollir el tema de Carnestoltes i de Nadal, com per exemple, aquest curs ha sortit dos temes, el món Disney i Popstars. A més, utilitzem l'assemblea per explicar els problemes de tots i totes i intentar solucionar-los. Per acabar, els delegats organitzen l'assemblea i fan d'intermediaris entre la classe i les reunions. Adéu! Hola, som el Claudi i el David i ara us parlarem dels racons de sisè. A sisè fem 8 racons, incloent la plàstica. I fem 3 hores a la setmana i es fan en grups de 3 o 4 persones. Els racons s'han de fer amb 8 tandes i les diferents matèries són català, castellà, plàstica, medi natural, medi social i més. S'han de presentar nets i els fulls d'esborrany. Adéu. Adéu. Hola, sóc la Lara i la Núria i aquest any a música treballarem les següents coses. Les notes, com per exemple el silenci. També aprendrem a tocar els tabals per la rua de Carnestoltes. També aprendrem la clau de sol i les escales musicals. També cantarem cançons, però les més importants són les de Nadal. Adéu! Adéu. Hola, som l'Abril i el Pere i us explicarem els diversos temes que estudiarem en Medi Natural i Social. A Medi Social, el primer trimestre, estudiarem la Revolució Industrial. El segon trimestre estudiarem Europa, geogràficament, i el tercer trimestre la línia del temps.
El medi natural estudiarem l'electricitat, farem disseccions de cervells i d'ulls i al tercer trimestre estudiarem una mica la reproducció humana. Adéu. Adéu. Hola, pares, mares. Jo sóc la Julieta. Jo la Sara. Jo l'Aitana. I jo la Ilia. I jo la Judit. Fem teatre. La Vol del Nord a 80 dies. Una de les novetats d'aquest any, la sisè, és el teatre. Representem una obra de teatre a tota l'escola. Cada any varia i aquest any fem la Volta al Món en 80 dies. La fem entre les dues classes, com la majoria dels treballs. La noixeta de teatre fem pràctica. També aprenem a escriure textos teatrals i a perdre la vergonya d'actuar davant de tota l'escola. També ens informem de l'època de l'obra. Els personatges importants de l'època, els elements importants, els transports de l'època, etc. A mi m'agrada tot el que estem fent en aquest projecte. A mi m'agrada de cocarra fer pintar les. A mi m'agrada actuar. A mi m'agrada pintar i actuar. Adéu. Adéu. Hola, som els nens de 6è i sóc el Miquel, el Pol i el Gerard. Us explicarem com aprenem les matemàtiques de 6è i què treballarem al llarg del curs. Les matemàtiques les fem servir en moltes ocasions. També fem matemàtiques en anglès. I el trimestre fem estadística, càlcul mental i problemes. Quan fem matemàtiques amb la Gemma i la Tana, ens expliquen el següent. La Noèlia ajuda a la Gemma a fer matemàtiques. Adéu. Hola, yo soy Ron y él es José María y os vamos a hablar sobre castellano en sexto. En el primer trimestre estudiaremos los grandes exploradores. En el segundo trimestre estudiaremos los rincones de Mérida. Trabajaremos en pequeños grupos y resolveremos problemas de geometría. En el tercer trimestre estudiaremos los seres vivos, el hábitat, características. Y también trabajaremos lecturas que nos ayudarán a mejorar la ortografía. Adiós. Hola, som el Pol, el Milos i la Lia. I ara us explicarem què farem durant l'educació física durant 6è. El primer trimestre treballarem els jocs tradicionals de Catalunya. El segon trimestre farem futbol i béisbol. El tercer trimestre, si no ens coincideix amb les colònies, farem la biatló. I si ens coincideix amb les colònies, ho treballarem aquí al gimnàs. Farem tres sortides d'educació física. Primer, anirem a jugar a vòlei amb diferents escoles. També anirem a la platja a practicar la biatló. I farem una possible biatló. Adéu! Adéu. Hola, pares i pares de 6è. Som la Clàudia i la Martina i ara us explicarem què fan els reporters. Aquest càrrec consisteix en que dues persones de cada grup, de cada classe, s'emporten un iPad i fan fotografies de la sortida al que anem. Finalment, ho presenten als professors i ho pengen al blog. Aquesta és la feina que fan els reporters. Adéu! Hola, som el Pol, l'Ariadna, la Lucía i el Jan i ara us explicarem en què consisteix el taller de llengua. Al taller de llengua estudiem les diferents tipologies textuals. Ara estem treballant el text teatral. Expliquem les seves característiques. Ara estem,
En el text teatral agafem un text teatral i el passem a narració i al revés. I tot això està en comú amb l'obra de teatre que estem fent. Després treballarem el text instructiu. Farem la recepta o les instruccions d'un joc. I per Sant Jordi treballarem la poesia. I tot això ho farem d'una manera entretinguda i divertida. Adeu! Adeu! I em podeu mirar a mi. Hola, sóc la Mariona. I jo sóc la Júlia i us explicarem com funciona la biblioteca de l'escola. Hi ha diferents apartats, on hi ha els còmics, els contes i els llibres d'informació. Els llibres estan dividits per colors. El color blau, que és el cicle inicial, el vermell, que és del cicle mitjà, el verd, que és del cicle superior, el groc també, però la lectura és més avançada. A l'estona de migdia podem utilitzar la biblioteca per estudiar o per llegir llibres. També podem agafar llibres de préstec per llegir-los a casa. Els divendres ens deixen agafar una pel·lícula per mirar-la a casa. Adeu. Hi, we are Lena and Oriol. We're gonna explain you what we are studying and what we're gonna study in year 6. The first semester we are studying Vicenç Ferrer Foundation. What is Vicenç Ferrer Foundation? Vicenç Ferrer was a man that created the foundation. This foundation helps Indian people of the poor sector called untouchables. He helps to build schools for children that cannot assist to them. He helps to build houses, he helps women, education, and more things. And the second semester we're gonna study Mediterranean forest and fire and forest fire. The forest fire we're gonna study how it's produced and what are the preventions and also fungi experimentations, we're gonna study fungi experimentations. Bye. Namaste.